aquí com trobar continguts de formació al web de l'EAPC. Val? Des d'entrada ja teniu significat això. I quan entreu aquí, i esperem que internet funcioni bé, veureu que tenim els recursos d'aprenentatge, tenim l'espai de formació oberta, documents de l'escola i un Delicious. Delicious una miqueta que el tenim desfasat, però tenim tots aquests continguts que són consultables. Val? El primer que farem és, bueno, si voleu, aquest suposo que el coneixeu, l'espai de formació de l'aula virtual, l'espai de formació oberta, porta temps, i anem incorporant els cursos, materials de cursos virtuals que anem fent. I per tant, doncs, no sé, per exemple, contractes al sector públic, doncs aquí teniu els materials, alguns d'aquests materials inclouen vídeos, altres inclouen gràfiques, altres inclouen... Bueno, no s'obre. Ai, ara que s'havia obert... Bueno, va, obrirem procediment. Bé, tots aquests estan oberts i disponibles sempre i, per tant, si vosaltres necessiteu o voleu enllaçar-vos a aquest espai obert, és interessant perquè podeu ampliar moltíssim l'oferta que feu de materials no formals. Aquí teniu el menú, sumaris i pues, com es tramita un procediment, teniu les diferents... I aquí teniu pues, des de gràfiques, esquemes, hi ha moltes coses. Hi ha molt material i conforme anem avançant, anem incorporant nous materials a aquest espai de formació oberta. Fixeu-vos que hi ha uns quants i som molt, molt... Per exemple, el dret a la protecció de dades són temes molt generals que li poden ser útils, estan pensats també una mica, que li poden ser útils a tothom. Després, com trobar continguts, tenim el racó de recursos d'aprenentatge. Recursos d'aprenentatge, veieu que les diferents funcions o famílies de lloc de treball van tenint un espai. El que a nosaltres en aquests moments es pot interessar més doncs, són els recursos de la funció formació. Aquí tenim un vídeo que vam fer fa poc, Bueno, ja no fa tan poc. En què donem les claus de com l'escola fa l'avaluació de la transferència. Suposo que molts ja el coneixeu, però aquí, per exemple, ens expliquen una mica per què... Els diners que ens vàrem estalviar formant els nostres arquitectes tècnics i aparelladors en el curs bàsic de seguretat a les obres. El taller de direcció d'equips em va permetre la reordenació de les tasques i funcions del servei i la implantació d'un pla d'acció estratègic amb avaluació de resultats. Està al màxim, ho sento. Bé, una mica en aquest vídeo, no és gaire llarg, són 6 minuts, 6 minuts fins i tot es fan llargs, sincerament, ara que el veiem nosaltres el trobem també llarg, però aquí donem una mica les claus de com fem nosaltres l'avaluació de la transferència. Veu que aquí, doncs, bueno, hi ha exemples... Els formadors interns expliquen, no solament els clients, sinó que els formadors interns també expliquen com fan ells l'avaluació de la transferència. Aquí tenim una altra formadora, l'Antonieta. Si es practiquen altres tècniques, com un dia... En aquest vídeo el que hem intentat és resumir la nostra filosofia de la transferència, de com ho fem, la nostra metodologia, d'una manera ràpida. Hi ha altres documents que ho expliquen més a poc, però com a mínim aquí ens podem fer una idea. Després tenim un altre vídeo... Un vídeo d'avaluació de transferència. Aquest vídeo, a través dels diferents tallers de competències digitals que hem fet a l'escola, el que vam fer és les dues primeres edicions, això ho hem de continuar, el que vam fer és recollir quines eren les evidències i quins eren els resultats d'aquesta formació. No era allò de dir, en la nostra filosofia, que el que nosaltres volem són fer evidències observables, doncs aquí vam fer un vídeo amb totes les evidències observables de les persones que van participar, molts eren responsables de formació, la majoria, que van participar i aquí podem veure les coses que es van fer i quina és l'aplicació que van fer d'aquest taller. A vegades han fet un parell de coses, a vegades una cosa, però en aquest vídeo el que podeu veure és com s'ha transferit els coneixements d'aquests tallers. Una mica la línia que volem seguir és una mica això, no? Si realment la nostra filosofia és fer evidents els resultats i, per tant, fer-los observables, doncs, què millor que poder-los ensenyar de debò. Seguim. Teniu, ja coneixeu algunes altres coses, com la guia de detecció, això ja és més. I després tenim tots els materials de la funció formació, que aquí en el PowerPoint
Us teniu, us havia posat que, si recordeu, algunes persones de les que sigueu veteranes, aquí, si no ho podeu trobar, a les jornades de bones pràctiques dels anys 2009-2008, trobareu les intervencions del fill de Kirkpatrick, de Jim Kirkpatrick, que va estar aquí i que ens va explicar el sistema d'avaluació Kirkpatrick en viu i en directe. També tenim una gravació de Philips, de Jack Philips, de Philip Roy Institute, que ens explica ells com fan el ROI, però no només ho explica, tant Kirkpatrick com Philips van deixar uns materials força interessants que podeu consultar i que van fer treballar la sala sencera amb uns quaderns i van fer coses i van fer experiències. Com que no us he pogut posar el PowerPoint, ja us enviaré l'adreça perquè podeu anar directament a aquestes intervencions, perquè bueno, vam tenir aquí dues patums i aquestes... No, és igual, és igual. I ja us ho passarem perquè pugueu veure una mica en viu, o no tant en viu perquè no teníem gravació, però podeu veure quins són els documents que treballen les grans patums encara de l'avaluació. Bé, seguim. Per tant, també... Tenim els tutorials, aquests suposo que ja els coneixeu, tenim els tutorials sobre habilitats directives. Jo, hi ha un que no són nous, estan vigents, però no són nous. Tenim, per exemple, aquest, que pels vostres formadors, si teniu formadors, us pot ajudar, que és com elaborar una bona classe presencial. Això no és modern, ara ja hauríem de fer altres tipus de vídeos sobre com elaborar materials d'autoformació, materials de formació no formal, ja ho farem, però aquí, encara per qui faci formació tradicional, que som la majoria, doncs aquí tenim una bona manera de fer-ho amb un tutorial que té exercicis. Els nostres tutorials tots tenen exercicis i es poden practicar. I també teniu des del disseny i desenvolupament d'un pla de formació, que qui hagi fet alguna vegada el taller de l'escola, que aquí n'hi ha uns quants, l'heu patit, aquest tutorial, a fins, per exemple, el de presentacions eficaces, que funciona encara prou bé, perquè encara estem fent servir, per exemple, aquí tenim instruccions sobre com fer un metaplan, això que ara ens sembla tan modern però que no ho és gens, i altres maneres de presentar. Bé. Què és l'últim? Ja heu vist una mica aquest espai, però què és l'últim que nosaltres us volem explicar? Que ara això ho farà en Jesús Palomar. L'últim que us volem explicar, en aquest recursos per a la funció de tecnologies de la informació, resulta que tenim uns tutorials EAPC que es diuen Eines al núvol, un vídeo d'una jornada que vam fer sobre Eines al núvol a Girona, i la presentació. Jesús. Sí. Aquesta experiència ens ha semblat interessant d'explicar-vos-la. Entronca bastant amb el que ha explicat en Josep de l'ACTIC, però no és el mateix. Bé, segon que obrim això. Bé, bon dia a tothom. Ja a última hora, espero no allargar-me excessivament i que us sigui relativament interessant, d'acord? Bé, anem a veure. Perquè ho teníem aquí, correcte, ara sí. Bé, com no podia ser d'altra manera, se'm sent bé, sí? Com no podia ser d'altra manera, hem preparat una presentació amb una eina 2.0, perquè si no, sembla que si no, no ho acabem d'arrodonir. Una eina que, per cert, abans comentava amb la Sílvia, que ara a tots ens sembla molt moderna, això del presi, anar fent presis pel món i anar fent presentacions en línia i tot plegat, però si rasquem una mica, si fem una mica de cerca allò a l'hemeroteca de l'Escola d'Administració Pública, ja el 2007 recomanava treballar en presi pels formadors. Per tant, això que sembla tan nou, ja fa 4 dies o bastants dies més que ho estem intentant recomanar des d'aquí de l'escola. Bé, una mínima presentació. Jo us explicaré, aquests tutorials
sobretot per què sorgeixen i quin resultat estan tenint. Perquè aquests tutorials que hem preparat, tutorials d'eines al núvol, no és una dèria o no és una cosa que se'ns hagi sorgit aquí a l'escola per dir ara anem a fer uns tutorials perquè pensem que poden ser útils. Bé, aquests tutorials, més enllà de la presentació de qui sóc i tot plegat, doncs, que no deixa de ser poc interessant, van començar arreu del territori. Van començar a les delegacions de l'escola. Com van començar? Doncs bé, van començar amb dues jornades sobre Eines 2.0 a Terres de l'Ebre, a Tortosa. Van continuar amb quatre jornades també sobre la mateixa temàtica a Lleida. Tanmateix a la Catalunya Central, a Manresa, doncs en van fer una. A Tarragona n'hem fet tres, 2013, 2014, 2015. I a Girona, tot i que m'ha saltat, en van fer una l'any passat, que és la que hi ha el vídeo als recursos d'aprenentatge o d'aprenentatge que us ensenya la Sílvia. Tot plegat ens va sorgir més de 600 assistents, més de 600 persones arreu del territori. Vam, tinguem present que no és una sala d'actes com la que tenim aquí, que amb 200 persones doncs ja seria un terç d'això, sinó que al territori realment no hi ha el mateix volum de personal públic que tenim aquí a Barcelona, d'acord? Per tant, 600, més de 600 persones assistents en aquest tipus de jornades, interessades en això. Què ens deien aquesta gent? Què ens deien aquests alumnes, aquests assistents de les jornades? Primer, que està molt bé això que ens estàveu ensenyant, però un cop arribàvem al despatx, un cop arribàvem al lloc de treball, doncs com podem començar a treballar amb aquestes eines? I de totes aquestes demandes, amb altres coses que després vam veure que realment justificaven aquests tutorials, aquests vídeos, vam pensar, doncs, entre que els assistents ens demanen això. Tot seguit, a més, s'emmarca dins el projecte doncs, estratègic de formació no formal de l'escola. Sobretot per facilitar la transferència al lloc de treball. No fos cas que algú, quan arriba a la feina, no sàpiga donar-se d'alta amb un Prezi, amb un Simbalú, amb un Evernote, amb qualsevol eina de les que s'expliquen a la jornada, i pel fet de no saber les quatre pinzellades inicials no sàpiguen com continuar, una mica per trencar el gel, d'acord? I sobretot també una cosa que algun cop hem comentat amb la Sílvia i amb altres companys i companyes de l'escola, perquè més enllà de la nostra competència o de les nostres competències en formació del personal públic, pensem que això també té un valor afegit d'aportació social. No abunden els vídeos, els tutorials, en català, sobre aquesta matèria. Per tant, ens veiem una mica l'obligació primer de donar el servei a la nostra primer client usuari, que és el personal públic, però també això podria servir al global de la ciutadania. Qualsevol persona que vulgui utilitzar un Prezi, sigui o no funcionari, té accés a aquests vídeos, a aquests tutorials. Per tant, pensàvem que això era interessant. Bé, això va donar com a fruit 5 vídeos, una mica doncs, de les eines més demanades en aquestes jornades, per una banda el Prezi, el Doodle, el Simbaloo, el WeTransfer i el Dropbox, una mica doncs, com a parella de fet, i l'SlideShare, d'acord? Jo ara no us els ensenyaré, si a més bueno, no, us ensenyaré algun. Avui us ensenyaré a crear presentacions originals. Són alguns vídeos. Aquest que Prezi és una eina que ens triga, us durava doncs, una gran 20 minuts, és una mica llarg, realment. Fugint de l'estructura lineal i ens permet representar gràficament el nostre esport. Amics i amigues, per exemple, era una mica us explicaré Doodle, el funcionament de Doodle. Estan tots en línia, Doodle és una eina sense problema. Una vegada que tenia un arxiu que pesa molt, que pesa unes quantes desenes. Tot seguit, amics i amigues, avui... I finalment, el Simbaloo, d'acord? Bé, resultats. Pensem que alguns d'aquests vídeos han de ser llarg per força, perquè són vídeos d'aprenentatge i per tant aquí ens hem de parar, són tutorials i per tant ens hem de parar i si és llarg és llarg perquè el problema... Com dius, correcte, és llarg, no, esclar, no podem escurçar massa podem perquè escurçar. Si no aprendrem res tampoc, no? Una mica els resultats. Com han anat aquests vídeos? Doncs, mira, aquestes són les xifres totalment transparents, vull dir que si vosaltres cliqueu al vídeo, avui, bé, potser hi ha alguna més, però ahir com a mínim les dades són d'ahir al vespre, doncs una mitjana, doncs 414 visites al vídeo de Simbaloo, 338 el de Prezi, el de Dropbox i WeTransfer 311, Doodle 301 i l'SlideShare 275. Mira, més enllà de les dades, que les dades ens ajuden a veure si això s'ho mira algú, més enllà d'això, tenim la certesa de que les persones que han vingut a les jornades, perquè així ens ho han dit, els han fet servir.
Això és un element important. És a dir, el nostre primer destinatari, que eren les persones que van, aquells 606, d'una manera o altra han utilitzat aquests vídeos. No només això, sinó que ens consta també que en diferents entorns de responsables de formació de diferents entorns, com podria ser doncs, els docents de la Universitat Pompeu Fabra, recomanen aquests tutorials com a element d'aprenentatge pels docents, pels professors, pels personal docent i investigador de la seva universitat. Això és important doncs, perquè veiem que té una sortida. D'acord? Certament no podem saber si la gent del carrer, els que no són funcionaris, se'ls miren o no. Però sí que és important veure això, que el producte doncs, està tenint una mica de força quallada, força sortida, i realment són útils perquè la gent se'ls mira. Penseu una altra cosa, en comparació amb els vídeos que per altra banda l'escola du a terme, que són majoritàriament els vídeos de les jornades, no són tan visitats com aquests. Per què? Doncs perquè potser es tracten temes més interns de l'administració, temes que no són tan comuns, temes que no són tan per tothom i que són molt propis de nosaltres, però aquests sí que ho són. Per tant, això és interessant. Però no ens vam quedar aquí, perquè si féssim unes jornades i uns vídeos, doncs dius, i ara què, no? Fem alguna cosa més. Doncs per aquest 2015 ja se n'han fet dos, una a Girona i l'altra a Lleida, perdó, a Girona i a Lleida, sí, ja ho he dit bé, primer Lleida, després Girona, i final a l'octubre es farà una Tortosa, tres tallers sobre eines 2.0. És a dir, els 606, aquells 606 alumnes assistents que van venir a les jornades, que ens van demanar els vídeos, que es van mirar els vídeos i han treballat una mica amb ells, els hi hem ofert la possibilitat, perquè així a més les responsables de formació del territori, les delegades territorials, i des d'aquí l'escola s'ha considerat oportú, volien alguna cosa més. No només una jornada més o menys teòrica, expositiva, no només uns vídeos que jo sol me'ls miro, autoaprenentatge, formació no formal i anem fent, sinó algú que amb ordinadors al davant, amb petit grup, no amb una jornada, sinó 15, 10, 12 persones, poguéssim treballar determinades eines. I quines eines van ser? Doncs vam fer una enquesta en línia, com no podia ser d'una altra manera, i vam preguntar a la gent què volien. Els vam fer una oferta i van dir, escolteu, què voleu aprendre, què voleu que hi hagi els tallers? I així han estat les formacions, i així serà la formació Tortosa. El destinatari final és qui tria què vol aprendre, cosa que també és com novedors, perquè normalment nosaltres, tot i que facin detecció de necessitats, decidiu o decidim què s'ensenya. Doncs aquí se'ls va oferir un producte i es van dir, doncs volem això, això i això. Casualitat o no, jo sempre ho explico quan vaig als territoris, els tres territoris van triar les mateixes eines. Per tant, no som tan diferents els funcionaris de Tortosa, de Lleida o de Girona, sinó que, tot i la llibertat de fer el que volguessin, van triar el mateix, d'acord? I no només hi ha això, hi ha moltes més coses. L'escola, alguns ja els ha comentat la Sílvia, i us poso una mica de dades. En aquest darrer any es van elaborar uns tutorials de Click and Decide. Click and Decide és una eina que, bueno, els que treballeu a Recursos Humans ja coneixeu, que és molt específica doncs, per explotació de dades, i els vam fer exclusivament per dos motius. Primer, perquè enteníem que els usuaris i usuàries de Click and Decide a l'administració, a la Generalitat de Catalunya, els eren útils. I segon, per suplir una baixa important. La persona que històricament havia estat fent la formació en Click and Decide es jubilava. I clar, no estàvem disposats, des de l'escola, a perdre el coneixement d'aquesta persona que durant tants anys tenia una experiència i tenia un coneixement en la formació. Això ens va portar a l'àrea del servei de formació doncs a demanar-los que tutoritzés, que coordinés uns vídeos, de manera doncs, que aquesta persona va portar la seva experiència en forma de vídeos. Evidentment, d'aquí un temps, aquests vídeos, per forma natural, quedaran obsolets tant en quant les versions del Click and Decide vagin actualitzant-se. Però aquests 6 vídeos que en conjunt s'han vist prop de 600, han tingut prop de 600 visites. Penseu també que l'usuari de Click and Decide és molt petit, també és molt limitat. No som tots els funcionaris de la Generalitat ni de les administracions locals. Els dos vídeos que comentava la Sílvia de l'avaluació de la transferència, que tant en la versió catalana com a castellana han tingut prop de 600 visites, concretament ahir 599. Vull dir, allò, no arrodonim, 599. El vídeo de jornades d'eines al núvol, que va ser la gravació de la jornada a Girona, ha tingut 243 visites. És un dels vídeos de jornades més visitats dels que tenim
al canal YouTube de la escuela. Finalmente, el de resultados de formación de competencias digitales, aquest que darrerament nos ensenyava la Sílvia, que ha tingut concretamente 178 visitas. Evidentment, això és una petita mostra de tutorials o de vídeos que poden ser utilitzats. Evidentment, jo ja he perdut el compte, i això sí que us ho dic sincerament, de la quantitat de vídeos que tenim al canal YouTube de l'escola. Perquè absolutament, jo diria que el 95% de les jornades que fem aquí es graven. I cada jornada, per allò de fer els vídeos curts, poden tenir 2, 3, 4 o 5 vídeos amb la feinada que comporta. I això vol dir que tenim des de fa 2, 3 anys, és que no ho sé, molts vídeos, moltíssims. Es veuen molt, es veuen poc, i són. Això és la part important. I són perquè puguin ser consultats. Després, evidentment, es poden difondre més o menys, es poden utilitzar més o menys, però la part important és que això queda, el coneixement queda en vídeo i els pot ser utilitzat en qualsevol moment per qualsevol de vosaltres o per qualsevol funcionari o funcionària de la Generalitat o les administracions locals. Bé, ja que estem amb el tema del núvol, a mi sempre m'agrada, i així acabo, totes les presentacions d'eines al núvol, acabar amb aquesta imatge. Aquesta imatge d'aquest nano que està com al núvol, precisament. I escolteu, en tot el que avui hem fet o avui s'ha fet aquí, i concretament amb això, estar als núvols ja no és tan badà. Ens toca estar als núvols, perquè si no, malament rai. I tenir vídeos, tenir tutorials, tenir presentacions com la Laura ens feia fa un moment i altres modalitats que hem vist durant el matí, doncs és que és això. Hem d'estar als núvols per fer-ho bé. D'acord? Doncs res, això és tot. Bé, preguntes, alguna altra?